En primer lloc, el meu prec va en relació a facilitar als grups de l'oposició les actes de les juntes de govern, perquè tinc entès que pot arribar a fer 8 o 9 mesos que no se fa arribar les actes de les juntes de govern. Pense que això és amagar informació, perquè la Junta de Govern té molt de poder de decisió, la gestió de l'Ajuntament, del dia a dia, i demanaria que se facilitaren en quant antes. Bueno, el primer prec està referit a qüestions de cultura, tradició. Són conceptes que van molt lligats, però que convé actualitzar-los. Em vinc a referir concretament a algunes situacions que es donen que no estem d'acord, com que es regalen pollets vius el dia de Sant Antoni. Més que res és una cosa il·legal. I ens agradaria que fora l'últim any que es regalen pollets vius. Això no vol dir estar en contra ni dels clavaris, ni de la tradició, ni de la cultura, simplement és actualitzar-la. Creiem que la tradició dona cultura, però no poden ser esclaus del passat, i les coses que se fan mal s'han de canviar, i pense que regalar pollets vius avui, en 2014, està fora de lloc. Quan a la gent li feia falta perquè tenia corrals, perquè li suposava menjar, em sembla bé, però avui en dia està fora de lloc i pregue, per favor, que siga l'últim any que es regalen pollets vius. L'altre prec era relatiu també a temes de cultura, en aquest cas associacions. Com han explicat abans, respecte a les subvencions quan hi ha una festa de bous, pense que és un poc injust que algunes associacions se decidisca subvencionar unes coses i altres no, perquè per la mateixa regla de 3 ara mateix venen falles, cada falla té la seva carpa exigeix un segur i aquest segur no el paga l'Ajuntament i el segur dels bous, per exemple, sí que el paga. Entonces, hauria de haver un reglament en el qual a les associacions del poble se quedara molt ben descrit les subvencions, com s'obtenen, perquè una associació cultural té una finalitat en un poble, i és que el moviment associatiu del poble tinga vida, i té vida en funció del nombre de socis que té, en funció dels actes que té, i això és el que s'ha de premiar des de l'Ajuntament, les subvencions. Aleshores, el no tindre un tipus de reglament així que descriga aquestes situacions perfectament dona lloc a que pugui haver cert clientelisme i a algunes associacions se li subvenciona una cosa i a altres no, en funció d'afinitats o coses que se m'escapen. Doncs jo pregue que se faci un reglament en el qual s'especifiqui clarament aquestes qüestions.